Ací estan els meus arrels. On vaig néixer i vaig donar els meus primers passos en la vida. També al futbol vaig començar a pegar ací els primers bacs, a ma casa, a Almenara. Agafava uns guanys de ciclista i em posava a jugar de porter. Aprenent de grans llegendes del club en el que sempre vaig voler jugar. Somniava en volar i arribar als llocs més impossibles, però sempre tocant terra. Em va tocar marxar, maurar, i fer-me major fora de casa, patir, treballar dur i confiar sempre en que un dia arribaria l'oportunitat. I va arribar. I ara als meus fills els podré dir que amb treball, amb esforç, amb convicció i amb un gran equip, si t'ho proposes, pots arribar a tocar el cel. Així he pogut complir els meus somnis. I continuaré fent-ho, per molts anys.